És un tema que a Barcelona ara mateix ens preocupa moltíssim i que està generant exclusió residencial i emergència habitacional, no? I que sabeu que la majoria dels desnonaments ara són per impagament de lloguer i no d'hipoteca. Hem d'intervenir en el tema del lloguer. Estem fent el màxim dins de les nostres capacitats, però cal una regulació normativa, no? I en aquest sentit, doncs, la Generalitat ha dit també que està oberta i que a partir del setembre comencem a treballar en alguna proposta normativa de cara a aquesta regulació de lloguers abusius. Perquè nosaltres puguem governar el model turístic de la ciutat en termes de qualitat, de sostenibilitat i de posar el turisme al servei de la ciutat i no la ciutat al servei de turisme, necessitem controlar i governar també la fiscalitat. Les dues administracions estem d'acord amb que aquesta és una, no? Aquesta és una infraestructura molt necessària per a la nostra ciutat, no només el tram sud, tot el que és el desenvolupament també del tram central de la línia 9 i que, per tant, aquesta és una qüestió que hem de continuar treballant, però sobretot que ho hem de fer amb molta agilitat per aconseguir, doncs, garantir que tots els barris de la nostra ciutat tenen els mateixos drets en relació a la mobilitat, perquè és un dret bàsic, i en el transport públic, perquè és l'aposta que ens permetrà fer una ciutat més contaminada i amb un aire net per respirar.